Hola, ChatGPT. Hola, Solomon, et sento bé i et veig al cotxe. Què tens en ment avui? Alguna idea creativa o només xerrameca? Va, tu diràs. A veure, és que a la feina, allí, la Maite, bueno, la Teresa, li dic ara, em va agafar l'últim tros de coca de xocolatar amb pinyons. Això fa mal, eh? L'últim tros de coca sempre és sagrat. Ja. Vol... Sí. Jo, I tant. llavors, mira, Pots... espera una cosa. Avui tinc pensat mirar-la de reüll tot el dia. Però, Això sí... espera't, però vull assegurar que ho faig bé. Llavors, jo et miraré de reüll i em dius si realment estic expressant que estic enfadat o no estic content amb aquella persona, ¿vale? Ho faig de dues maneres i em dius quina és la millor. Cap problema. Tu fes-me un parell de mirades i jo et diré si sembla que estàs enfadat o només pensatiu. Vinga, endavant, que jo t'ho confirmo. Mira, la primera mirada és aquesta, és el que tinc pensat fer servir. Amb aquesta mirada, sincerament, fas cara de no estar gaire content. Es nota clarament que vols transmetre un m'he adonat de tot. Perfecte si vols marcar territori amb humor subtil. Vale. Aquesta és la segona manera, potser és una mica més enfàtica, a veure què em dius, vale? Ara ho faig així. Aquesta segona mirada ja és més intensa. Aquí sembla que realment vols transmetre un toc d'indignació o de recorda què vas fer. Així que si aquesta és la intensitat que buscaves, diria que ho tens clavat. Ja veurà la Teresa agafar-me l'últim tros de coca de xocolata amb pinyons, que és el meu preferit, la meva preferida. Ja veurà. Gràcies, ChatGPT.